Bon dia, Joan. La primera, li demanàvem ara al Luca com està l'equip mentalment després d'encaixar la derrota més dura i també per la manera com va ser, com ha anat la setmana i com està l'equip de cara al partit de diumenge. L'equip ha treballat bé, és evident que a principi de setmana els ànims estaven una mica més tous que no pas amb aquestes alçades, però l'equip ha fet una bona setmana de treball. Vam tindre la baixa de dos dies del Nate amb un procés gripal, però crec que cada dia hem anat a més i fent alguna cosa que era necessari per nosaltres, com és l'adaptació cada vegada més de dos jugadors relativament nous dins de la dinàmica del grup, que això segurament en els propers dies segur que es notarà. Has tingut feina psicològica extra una miqueta per treure la pressió aquesta de l'equip que l'altre dia deies que està pesant molt? Però això ho veurem el diumenge. Tenim clar quines coses hem de millorar, hem intentat, al marge de parlar-ne, treballar sobre aspectes del nostre lloc en els quals hem d'estar més sòlids i amb altres en els que hem d'estar més tranquil, intentar fer petits retocs en situacions nostres, però com ens hi trobarem en situació de partit, això ho veurem diumenge. Jo crec que l'equip està bé, jo crec que l'equip té clar que anem a jugar una pista força complicada, però també tenim clar que més que pensar en el rival, que és un rival de molta entitat, el que hem de fer és pensar en nosaltres i fer les nostres coses i una mica prescindir de què fa o no fa l'adversari, de si l'adversari té encert o no té encert, més pensar en les coses que hem de fer nosaltres que no pas en les que fa el rival. Ens dona una mica de confiança, encara que sigui un altre partit que no té res a veure, que hi ha jugadors que ja no hi són, haver guanyat també el partit que es va jugar aquí, de cara que es pot guanyar el partit del diumenge? Segur que és un partit totalment diferent. El que sí que està clar és que en totes aquestes situacions et serveixen, un partit amb el Gran Canària i altres partits en els quals veus que no tot és tan dolent o està tan malament com la sensació amb la que vam sortir el dissabte passat. Som conscients que la pista de Gran Canària és un camp força difícil, és un equip que està una setmana o 4 o 5 dies estarà d'un aconteixement per ells molt important i que segur, i coneixent la trajectòria del seu entrenador i diversos dels seus jugadors, la millor manera de presentar-se en aquesta fase final de la Copa del Rei és guanyant. Venen d'una derrota molt dolorosa en Lliga, de molta diferència, i ells segur que faran i prepararan bé el partit, però, com et dic, nosaltres a fer les nostres coses bé i a posar tot el treball que estem fent aquesta setmana el diumenge, aviam si ens surt bé. Comentaves que ells prepararan bé el partit, venen de jugar a Europa, tenen la Copa d'aquí 4 dies, igual també és el millor moment d'intentar sorprendre. Jo el que vaig preguntar l'altre dia, hem de sortir ja des de bon començament a intentar posar-nos una mica de pressió i de por, no? Sí, però i si no és així? Ens hem de preparar, o sigui, hem parlat molt, i està clar que si sortim bé i sortim al davant al marcador, millor que si és al revés. Però, i si no és així, com no va ser així el dia de Guipúzcoa, el partit és molt llarg, els partits duren 40 minuts. Aleshores, tens raó, Gran Canària ve d'un viatge llarg, però ve d'una situació amb la qual ja estan acostumats, amb la qual tenen un planter llarg per assumir aquesta situació, en la qual han recuperat jugadors que estaven mig lesionats i han fitxat fins i tot un nou alè, i segur que el seu nivell de concentració i de tensió està a dalt de tot, perquè dijous o divendres, a no sé ben bé quin dia juguen ells, també comença la competició de Copa del Rei. Aleshores, no sé si és un bon o un mal moment. El que sí que sé és que nosaltres tenim ganes de jugar aquest partit i de fer un bon partit. Deies abans que s'ha de seguir treballant per integrar tant el Luca com el Boydan. Com estan, en quin moment i quina aportació poden tenir també de cara al diumenge? No, estan millor i cada dia
més ficats amb la dinàmica del grup. Quan introdueixes dos jugadors que han de ser importants amb el joc de l'equip, sempre n'hi ha certs desajustos i jo crec que cada dia millor, tant la integració d'ells amb l'equip com de l'equip amb ells, i tots els mecanismes tant ofensius com defensius cada vegada estan una mica més nets i segur que aquesta setmana el que és, diguem-ne, la química de grup segur que està millor que no pas la setmana passada, en la qual amb el Boixdant portàvem 3 entrenos comptats. Després del partit de Guipúzcoa vau tenir alguna trobada, una reunió especial al vestidor per parlar tots plegats del que s'havia fet malament, o ha sigut una setmana normal? No, ja vam parlar dimarts, dilluns vam analitzar poder alguna més, vam parlar alguna més. La setmana en quant al treball hem canviat cosetes, però no ha sigut una setmana molt diferent. Sí que hem parlat amb jugadors, hem fet alguna xerrada d'equip, hem fet xerrades individuals, però tampoc res molt especial que no es faci al llarg d'una temporada en més d'una ocasió. El fet de l'aturada de la Copa anirà bé, creus, per conjuntar aquestes peces que faltaven, tenir més entrenaments? Segur que ens anirà bé, però a dia d'avui l'únic que pensem és en el partit del diumenge. Està clar que aquesta aturada, en els moments en els que estem, ens vindran bé per moltes coses. Primer per tindre uns dies de desconnexió que crec que als jugadors els vindran molt bé, i després per preparar-nos pel rush final de temporada, i segur que també ens anirà molt bé sumar totes aquestes sessions d'entrenaments. Deia Joan abans que heu d'estar una miqueta pel que feu vosaltres i fer-ho bé, però de tota manera del rival, què és el que més et preocupa? El rival és un equip amb molt de talent, un equip que a través de la seva defensa provoca errors de l'adversari i jugant a camp obert té molt perill. A la direcció, dos jugadors que controlen molt el ritme, amb l'experiència d'un Albert Oliver, que en els moments calents del partit acostuma a ser decisiu, un excel·lent tirador com Kuric, Urtasun, que s'ha recuperat, que és un jugador que té molts punts també a les seves mans. Amb la baixa ara del Newley, que no sabem, però que és probable que pugui jugar diumenge, també Oleri jugant a la posició de 3 està traient rendiment de la seva corpulència, un Paulí que està anant cada dia més i amb aquest joc a camp obert s'hi troba molt a gust, i per dins la intimidació d'un Tavares, un Kendall que té una amenaça amb el llançament de 4 o 5 metres molt important, i 2 4s com Baez i Summers que obren molt el camp i que atlèticament són poderosos. És un equip de primer nivell, un equip que a Europa ho està guanyant tot, que va començar regular a l'ACB però que ha recuperat sensacions, i un equip que està fet per lluitar per tot. Sí, hem tingut aquests 2 dies i pico que el Nate no ha entrenat, però en principi estem tots bé. Ok, merci.